La noticia ya la coneixíem fa dies. L'artista faller Roberto Chorro ha deixat 5 comissions amb monuments sense acabar, entre elles la Falla Conservatori d'Oliva. De la impotència, tristesa i estafa inicial s'ha passat a una gran onada de solidaritat que demostra una vegada més la germanor que existeix entre les comissions. I és que a l'emplaçament de Conservatori sí que ha tingut lloc la planta. Això sí, una planta atípica amb el que s'ha pogut recuperar del taller. Al monument gran les peces es queden en blanc, però també es compta amb ninots cedits per les altres comissions de la ciutat. I en la infantil han sigut els xiquets de totes les falles els encarregats de donar color al cadafal. La veritat és que estem superagraïts, la comissió, les falleres majors, tots, per lo que tu dius, a volcar tot el poble. Una planta un poc estranya, però bé, tirarem avant. La veritat és que han vingut totes les comissions del poble, totes, la Institut, la Sant Francesc, la Mar, Casa Alonso, Estació, Pensat i Fet. La veritat és que la mostra de solidaritat i de germanor de totes les comissions és increïble, estan tots xiquets superemocionats, pintant, i al final serà una falla molt especial perquè, i única. I no, des de luego que única. Una falla del poble. I al final també saben que van a vindre després les representants majors de cada comissió, què és el que van a fer? Sí, ens han fet com a mostra de suport, ens donaran cadascun un ninot de la seva falla o d'anys anteriors que ens ajudaran a completar la nostra falla. La veritat és que m'esperava una falla normal com tots els anys, però així no em desagrada. Estàs contenta del que estan muntant així? Al final estan tots els teus pares i tot el món pintant. Sí, estic contenta. Tu has pintat algun nino ja? Sí, estic pintant els que vaig emportar-me, que és el pulpo i la medusa. La falla va rebre divendres passat una telefonada per part de la mare de l'artista per comunicar-los que el seu fill estava malalt i que no podria acabar els monuments. El que passa és que quan arribaren al taller descobriren que la majoria dels ninots estaven sense pintar, molts inclús sense modelar, i algunes peces eren diferents a l'esbós original. El que ha passat és que el dissabte pel matí vam anar pel monument perquè el dia abans la mare de l'artista mos havia cridat i mos havia dit que ell no mos muntaria i que anarem a per el monument, que per motius de salut no podia ser. La sorpresa va ser quan vam anar a pel monument i el monument no estava. O sigui, n'hi havia ni no sols, faltava la peça principal, faltava pintar, lijar, faltava tot. Aleshores, pues, vam agarrar el que vam poder, vam trobar a 4 comissions més allí, vam mig partir els ninos i vam muntar pues, lo que podem. La solidaritat ha arribat des del col·lectiu faller, però també de la mà de l'Ajuntament i d'empreses com Caixa Popular o entitats com la U de Oliva, que han donat els pots de pintura. I com estic veient, està quedant espectacular perquè estan posant imaginació, recursos, és que se'ls ha ocorrit un poc per a fer aquest muntatge, perquè clar, estaven contant-me que ahir anava una geisa així gran, sí. Espectacular, i bueno, estan quedant-se en algunes figures, la veritat és que està quedant-se molt xulo, però sobretot la germanor de totes les altres falles que s'han mostrat totes solidàries en la causa, i aquestes altres 5 poblacions, que també, aquestes altres 5 falles que també estaran patint lo seu, però bueno, per ara jo em conformo en veure que així estan col·laborant tots, que sí que també estan passant-se-ho bé. Estan contents, per lo menos, i es veu que la gent està volcada i està passant-se-ho bé. Sí, jo crec que sí. Jo crec que és una alegria de veure tot això i res, espero que entre tots es fem la festa, si no més gran, almenys pues, més, sí, més cridanera i que tots ho passen bé fent-ho. I així tota Oliva s'ha volcat perquè Conservatori tinga monuments en aquestes falles i de segur que no hi haurà més originals.